Pau treballa i estudia, repassa punts i llibres sota el taulell mig d'amagat d'una petita oficina on es guanya la vida amb un contracte temporal. Pau comparteix la nevera amb dos companys de feina, un marroquí mig il·legal, i a l'habitació somia amb una gironina que viu al bloc que hi ha al davant. Pau és com la resta quan veu molt molesta les cambreres dels locals, però al mateix temps es mou, vol canviar el món. Pau no espera des de la trinxera, Pau té clar que no vol renunciar. Pau no es queda resignat al terra, Pau demà tornarà a començar. Pau té proves cada dia de la pornografia, escapa al món neoliberal. Pau hi ha cops que desespera, però sap que no hi ha treva en un combat tan desigual. Pau no és cap heroi, no té vocació de ser carta santoral, però per dormir tranquil ha de seguir